Benvinguts de nou un cop més al nostre programa FEDAXAL TV. Com sempre, en aquest programa tenim els petits reporters de segon, que ens explicaran les novetats i notícies del mes de febrer. En aquest programa no és un programa qualsevol, sinó que, com el 30 de gener va ser el Dia Mundial de la Pau i No Violència, farem un programa dedicat a això. Esperem que us agradi! Treballaran el Dia de la Pau i la no violència i farem activitats molt divertides. Els de primer i segon tenen dos peixos, que un es diu Nemo i l'altre Tiki, Perquè fem el projecte dels animals de les plantes. Els de quart li faran un taller de paraules amables. Li han pintat classe de color blanc i gris. I han anat a la biblioteca a llegir uns nous llibres. I també els de primer i quart han fet un nou projecte de les migracions. I els de tercer han fet un nou projecte que es diu el projecte del planeta blau i el sistema solar. Al mes de gener, Els nens i nenes de cinquè començaran un nou esport que es diu Checkball. i també Al mes de febrer, els nens i nenes de sisè aniran en bici al Patlac. On? S1, dijous 26 de gener, faran un taller de prehistòria al Museu Arqueològic de Girona. Els de S2 han començat un nou projecte d'esport. El 28 de febrer tindran la Sagrada Família. S3 fan un nou projecte que es diu el voluntariat i escriuen un report. S3 i S4 en el dia 21 de febrer aniran al Parlament de Barcelona. El 25 de febrer faran un programa educatiu al Picalletres. S4 el dia 1 de febrer aniran al teatre. I també ajudaran els S3 a fer el Picalletres. Per aconseguir la pau es necessita valor, molt més que per la guerra. Papa de Roma. El 30 de gener va ser el DEI, el Dia Escolar de la No Violència i la Pau. Per això vam fer algunes activitats especials de la pau, incloent aquest especial FEDAC TV. En aquest mes hi trobareu frases inspiradores de personatges que hem treballat per la pau, explicació de les activitats que hem fet, entrevistes i molt més. El DEI és el 30 de gener perquè va morir en Mohandas Karamchand Gandhi, més conegut com a Gandhi. En Gandhi va ser reconegut pel moviment indi i per la no violència activa. La seva religió era l'hinduisme. Els seus pares eren en Putlival i Karamchand Gandhi Uttamachand. Només a la foscor pots veure les estrelles. Martin Luther. Ser suau, amable, sempre i en tot lloc. Sant Francesc Coll. La instal·lació de la pau és a l'Espai BAM. És un lloc de la nostra escola on les nostres mestres han preparat una sèrie d'activitats. Ioga, fer cançons sobre la pau, llegir sobre la pau, dibuixar, etc. Hi ha mals que no es poden curar amb diners, sinó amb amor. Mare Teresa de Calcuta. Activitat quart d'ESO primària. El dilluns 30 de gener, dia de la Pau, van venir a fer-nos unes activitats als alumnes de quart d'ESO a tota primària. A nosaltres ens va fer les activitats següents: un Kahoot sobre la pau, un Menti,
una cartolina que consistia en posar el nostre nom i que els altres et posessin alguna cosa bona que tens, i també una altra cartolina que posàvem una paraula relacionada amb la pau i aquestes paraules formaven un símbol de la pau. I finalment vam fer un joc del fil. Mai has de tenir por per no correcte. Us he fet un regal, pau a la ment i en el cor. Jesús. La Fira de les Religions. La Fira de les Religions és una fira composada per als alumnes de segon d'ESO de la nostra escola. Primer van triar religions com budisme, cristianisme, islam, hinduisme, etc. Amb aquesta informació vam fer unes presentacions sobre aquella religió. Abans d'inaugurar la fira vam fer unes cartolines amb aquella informació sobre allò i finalment vam fer tallers i activitats sobre la seva religió. Pòsters de la pau. A classe vam fer uns cartells sobre la pau que portaven imatges i informació sobre la pau. El divendres 3 de febrer els vam anar a penjar els nens i les nenes de segon de primària a les botigues de Salt. L'educació és l'arma més poderosa que pots fer servir per canviar el món. Nelson Mandela. Entrevistes, estem aquí amb l'Eric de primer per fer-li unes preguntes sobre la pau. Quina és la teva activitat preferida que heu fet sobre la pau? Dibuixar un cor i dintre del cor escrivir les paraules de la pau. Seguidament entrevistarem a la Jana de segon. Hola Jana, com estàs? Bé, Et farem una pregunta. Quina ha sigut la teva activitat preferida de la pau? pintar una mandala. Moltes gràcies, Jana. I ara farem una entrevista amb Caram. Hola, Caram. Et farem unes preguntes sobre la pau. Vale. Quina és la teva activitat preferida que hàgiu fet? Pintar mandales. I què significa per tu la pau? Un símbol de no violència. Moltes gràcies. Ara, seguidament, li farem una entrevista a la Lila de tercer d'ESO. Hola Lila, avui et faré un par de preguntes. Vale. Què és per tu la pau? Per mi la pau és un esforç que fem les persones dia rere dia que intentem aconseguir més amor i no tantes guerres en el món. Vale. I la segona és que quina és la teva activitat preferida que heu fet al col·le avui? La nostra activitat preferida vam ser que vam anar tot el matí amb els nens d'infantil i els vam fer diferents activitats i els vam explicar què és la pau i vam pintar mandales. Vale. Moltes gràcies, Lila. Un nen, un professor, un llibre i una pluma poden canviar el món. L'educació és l'única solució. Malala.
entrevistem a la Emi, que treballa aquí, a Can Parramon, i li farem un parell de preguntes. La primera, què és per tu la pau? Doncs per mi la pau és harmonia, que tothom estigui bé, que tothom estigui junts, que puguem estar amb la família. Ara és una mica difícil, però hem d'intentar-ho entre tots, crec. I la segona i última és que quines accions fas en el teu dia a dia per fomentar la pau? Doncs jo sóc bona persona i m'agrada estar bé amb tothom i que a mi m'agradaria que la gent estigués bé amb mi, però a vegades és una mica difícil, però sí que és veritat que moltes vegades vaig jo malament perquè la gent vagi bé i això m'agrada ajudar. Moltes gràcies. De res. Fins aquí l'entrevista a la Emi de Can Parramon. Ara en farem una altra. Estem a l'estand i entrevistarem en Ferran. Bones. Bones. Què és per tu la pau? Que per mi la pau, que no hi hagi violència en el món i que tothom es convisqui bé i en pau amb tot. I què feu per fomentar la pau? El mateix, intentar fer problemes i al nostre ritme i al nostre ritme. Doncs gràcies. Estem a Can Corriús y le faremos una entrevista a Walter. Hola. Hola, ¿qué tal? Buenos días, Tobías. Mi nombre es Walter, aquí está la Eva y aquí está Ana, que es la dependiente que está por la mañana. Buenos días. Bueno, a ver, ¿qué vamos a preguntar hoy? ¿Qué es para tú la pau? Para mí la paz, el día a día es, estar en armonía, en tranquilidad, con la sociedad, con la gente y estar contento y siempre de buen humor. ¿Y quines accions fas per fomentar la pau? Nosotros como trabajamos en una pastelería, para mí es hacer cosas dulces, para que la gente esté contenta, el pan y pasteles. Gràcies, Walter. De nada, Tobías. No hi ha camí per la pau és el camí. Què és per tu la pau? Responeu al formulari de la descripció del vídeo. Si us ha agradat el nostre programa, doneu-li el like i subscriu-te. I per cert, seguiu-nos a totes les nostres xarxes socials.